Sota el massís del Garraf i a través d'un camí per vianants dissenyat per la reconeguda arquitecta paisatgística Bet Figueres, s'arriba a aquesta petita platja sitgetana. Que la Ginesta neix arran de l'ampliació del Port Ginesta l'any 2006, amb la curiositat que compta d'unes dunes protegides i que es troba en un paratge inigualable. És una platja creada, creada, moguda cap allà. Llavors el que es va fer va ser un replantament de dunes, es van fer unes dunes artificials en aquell moment, el 2006, que ara ja viuen de forma natural. O sigui, van tenir durant 2 anys rec, no?, forçat, i ara estan sense rec i totalment consolidades. Aquest camí, que és una unió perfecta entre el que és el parc natural i la marina, no?, i el port esportiu. A la base del massís hi ha unes surgències d'aigua dolça. O sigui, el massís acumula aigua de la pluja, i aquesta aigua de la pluja, amb unes bosses d'aigua, després ho veurem amb uns cartells explicatius que hi ha a la cala, treu aigua dolça per la base. I aquests ponts que hi ha, que es veu que hi ha al camí, uneixen l'aigua dolça amb l'aigua salada, no? L'accés peatonal és lliure 24 hores, 360 dies a l'any, i l'accés rodat és a través del port i es pot arribar fins a aquesta zona d'aquí. Normalment, la gent que ve a la platja aparca una mica abans perquè aquí les places de pàrquing doncs, són limitades, no? És una caleta molt petita. Si un públic que busca una caleta més petiteta, vull dir, diguéssim, aquí la platja que hi ha al costat de Castelldefels, estem parlant de 6 quilòmetres de platja, i aquí tens una caleta petita al costat d'un massís que és totalment protegit, si veieu, no hi ha cap tipus de construcció, i la gent que ve aquí busca una mica de tranquil·litat, entenc jo, i costa més.